Al programa, avui farem un viatge a un món desconegut i misteriós. Analitzarem un fenomen que s'ha anat estenent als Estats Units i arreu del món, les abduccions d'humans per part de suposats extraterrestres. L'increment en el nombre de casos denunciats, coincidents quan els fets descrits i la manera com van passar, fa que la ciència intenti donar a aquests fenòmens explicacions plausibles. Es calcula que uns 5 milions de nord-americans han denunciat ser víctimes de segrestos temporals per part d'extraterrestres. Déu-n'hi-do. Les denúncies també s'han generalitzat arreu del món i el que més inquieta del cas és que tots els afectats coincideixen a l'hora de descriure l'aspecte físic dels segrestadors i de les seves naus. També són iguals les explicacions que donen sobre el tracte que han rebut i les proves a què han estat sotmesos. La doctora Susan Blackmore, autora i presentadora d'aquest documental, fa 22 anys que es dedica a l'estudi de fenòmens paranormals. És una científica de reconegut prestigi i no hi ha ningú millor per endinsar-se en aquest món misteriós. Abduccions extraterrestres. Un mite modern o una realitat física? El ser tenia uns ulls negres molt grans i lluminosos, però no vull dir lluminosos, sinó que no brillaven. Eren lluents en el sentit que reflectien la llum, grans i negres com unes boles de líquid negre. Grisos, petits, d'uns 90 centímetres amb uns ulls negres immensos. El nas pràcticament no el veus. Veus una cosa, saps que tenen nas, però és com si no en tinguessin. Són lletjos. Són de color gris, més aviat fosc. Un gris fosc. El cos és increïblement prim i petit, comparat amb el cap, que és molt gran. Són horrorosos. Una enquesta del 1993 deia que gairebé 4 milions de nord-americans eren víctimes d'abduccions extraterrestres. Arreu del món, milers de persones han descrit unes experiències coherents i terrorífiques. Expliquen que els seus segrestadors són d'una raça extraterrestre que es diu els grisos. Aquestes històries han disparat la imaginació dels mitjans de comunicació i han provocat una gran controvèrsia pública. Contactes extraterrestres. Me'n vaig anar als Estats Units per estudiar l'enquesta i les abduccions extraterrestres. No sé gaire què hi volia descobrir. No sabia gran cosa dels testimonis o de les experiències de la gent. Jo he investigat durant 20 anys els fets paranormals. He estudiat telepatia i clarividència, experiències extracorporals i experiències a prop de la mort, fantasmes i fenòmens de l'altra banda, però al llarg d'aquests anys no he trobat mai res que m'hagi convençut que al darrere hi ha alguna cosa paranormal. Estava estirada i em vaig adormir. A la meva dreta, just al costat del llit, hi havia un punt blanc molt brillant, un flaix o una llum blanca que va desaparèixer. Ens vam preparar, com gairebé sempre, per entrar a la llum. La llum és com una font d'energia per anar a la nau. Jo era fora i vaig veure 3 sers que se m'acostaven. Eren espantosos. Caminaven com en una formació tancada. Eren unes criatures grises molt petites i portaven com unes capes o unes bates de color blau.
En aquell moment, a l'altra banda del camp, una cosa em va cridar l'atenció. Em vaig girar i vaig veure un altre ser. Quan ens vam mirar, la por se me'n va anar de cop. Va ser la sensació més intensa que he tingut mai. No fan gaires discursos com «Hola, som aquí per salvar-te, vull veure el teu líder». No, no és res d'això. És una cosa molt senzilla, d'aquelles que dius quan portes un animal al veterinari. No passa res, no et farem mal. Això durarà molt poc, tranquil, que acabem de seguida. L'afirmació més extraordinària és que els grisos dirigeixen un experiment de reproducció híbrid amb els seus presoners. Vaig tancar els ulls i vaig pensar, Déu meu, començava a tenir molta por. La pròxima cosa que em van fer és que em van separar les cames. I aleshores sí que em vaig espantar. Després d'això vaig sentir el dolor més terrible que hagi sentit mai, com si m'haguessin disparat una bala a l'úter i la bala s'hagués clavat a dalt de tot. Vaig cridar com una boja. De vegades veus que es treuen una cosa i se la posen a la columna vertebral. Pràcticament sempre noto que està passant, tot i que des del meu punt de vista damunt la llitera amb les cames penjant no veig gaire bé què passa. No puc descriure en detall com ho fan. He vist nens petits en unes capsetes de vidre. Els cossos són molt, molt petits, són molt prims i estan com demacrats. No diuen res i no es mouen. És una imatge molt trista. Per alguna raó. Apareix la boira i la llum una altra vegada. Ens n'anem. Seguim la llum i ens tornen. Ens tornen exactament on érem abans d'anar-nos-en. Si m'estava llegint un llibre, em tornen a posar llegint un llibre. No em preocupen gaire. No em preocupa que s'introdueixin a la meva família i la meva vida, però això no m'agradaria. No m'agraden gens. La suposició que faig és que en un principi hi ha 3 explicacions possibles. Primera, que la gent s'ho fa tot ella, que és una mentida inventada. Segona, que és real, que hi ha extraterrestres que segresten persones les quals descriuen una experiència que és veritat. O tercera, que interpreten com a abducció una experiència mental produïda pel cervell. El que és particularment sorprenent de les històries d'abduccions és que són històries coherents. La gent explica la mateixa experiència una vegada i una altra, i això podria ser perquè tothom s'ha trobat amb la mateixa mena d'extraterrestre o perquè cavilen unes coses semblants. El llibre d'en Bud Hopkins, El temps desaparegut, és un llibre clau. Les persones que havien tingut lapses de temps desaparegut i no podien recordar què havia passat van anar a veure un terapeuta perquè les hipnotitzés. Era la manera de saber què havia passat. I vet aquí com es van reconstruir els testimonis de diverses experiències d'abducció. En Bud va dissenyar una enquesta per obtenir les extraordinàries declaracions de gairebé 4 milions de nord-americans que havien estat segrestats. Ha conegut testimonis de totes les condicions. A mi m'han vingut a veure 7 psiquiatres que han tingut experiències personals d'abduccions. He parlat amb 10 o 12 agents de policia. Ara fa poc, amb un coronel de l'exèrcit retirat, científics de la NASA. M'han vingut a veure estrelles del món de l'espectacle i gent normal, criatures i persones adultes, gent de totes les races. És una mostra prou representativa. Aquestes persones tenen molta por, estan traumatitzades i confuses, i volen saber si estan boges, què passa, si és veritat, amb el desig que no ho sigui. En principi, no hi ha un model per explicar per què s'ha seleccionat aquestes persones. En total, de quanta gent parlem? Jo, personalment, he treballat a fons amb uns 450 segrestats al llarg de molts anys. Per mi això és un problema, perquè m'haig de preguntar si el coneixement popular ha creat aquestes històries sobre extraterrestres i hipnotitzadors que implanten les idees. Per dissipar els meus dubtes, en Bud em va convidar a veure una primera sessió d'hipnosi d'un home. En Marc estava nerviós. Havia tingut unes experiències quan era adolescent, dormint al llit i no recordava gaire bé què havia passat.
Em penso que en Marc tenia l'esperança que la hipnosi li podia tornar els records i potser ajudar-lo a entendre la història. Maybe it's just a vague sense, whether it's a big stocky person or a medium-sized person, whether it's a child, whether it's a man or a woman, you might get some sense. Després de mitja hora de preguntes precises i suaus, en Marc identifica la seva tortura. 2, you're about to open your eyelids just a tiny bit and look. 3. Closing the eyelids. Yeah, it looks like one of them. What do you mean, one of them? In gray. Què passa, doncs? Vostè insinua constantment que és veritat, que la persona se n'ha anat i que una cosa físicament ha entrat en aquesta habitació, en aquest món. Què passa exactament? Això passa en tots els casos. Els casos poc clars els rebutgem, però els que hem comprovat, la majoria, és com si hi hagués una intel·ligència no humana que actua sobre nosaltres i que té una tecnologia molt més avançada que la nostra. Però en última instància tampoc sabem què és. Hi ha 2 mites bàsics de la ciència-ficció sobre el contacte amb una altra intel·ligència, que són segrestadors o invasors de Mart que al final ens mataran, o gent absolutament inofensiva i amable que ens ajudarà a recuperar la capa d'ozó. De tota manera no tenim proves que aquestes dues descripcions siguin reals. El que sí que sembla que quadra és que siguin qui siguin són aquí amb els seus objectius, amb un programa que aparentment volen portar a terme sense trastornar la vida d'unes persones que són les mostres involuntàries de la seva actuació. Algunes persones han tingut més d'una experiència, les han segrestat diverses vegades. Això acostuma a començar quan són molt joves, en la infantesa. Els extraterrestres se les han endut unes quantes vegades. Jo he tingut visites molt sovint. Primer van ser esporàdiques, 1 o 2 vegades l'any. Però del 1989 al 90 van ser més sovint. Les parets de l'habitació de la Mary són plenes de dibuixos dels grisos. Els dibuixos han creat un somni real? Jo no crec de cap manera que somiar l'experiència d'un contacte amb els éssers extraterrestres s'assembli a la realitat. En un somni és més com un flux constant i en l'estat de consciència, quan estàs desperta, és molt més viu. La gent sap que té unes sensacions, que veu una cosa, que sent una cosa. Quan tens un contacte amb aquest ser, saps que veus una cosa i que sents una cosa. És impossible confondre el somni i la realitat. Jo treballo en la indústria de l'armament i tinc una feina normal amb horari de despatx. La gent no sospitaria mai que em passen aquestes coses. La gent deu tenir la sensació que les persones que diuen que han estat segrestades viuen en una societat endarrerida, que tenen alguna mena de malaltia mental, i jo diria que és important que la gent sàpiga que hi ha persones normals, amb responsabilitats, perfectament sanes, que tenen aquestes experiències. Em sembla que és evident que aquests testimonis no ens enganyen. Alguna cosa els ha passat de veritat. Ara bé, no accepto que una raça extraterrestre ens pugui esborrar completament els records, tenint en compte que som capaços de recuperar-los amb facilitat. Per altra banda, les històries que he sentit són prou coherents i els segrestats també són convincents i hi ha moltes persones que es creuen el seu testimoni. Una d'aquestes persones és en John Mack, un dels psiquiatres més coneguts de Nord-Amèrica. Quan vaig saber que un artista de Nova York que es diu Bud Hopkins es prenia seriosament les històries d'unes persones que deien que els extraterrestres les havien segrestat en una nau espacial, vaig pensar que era boig i que parlava d'alguna nova forma de psicosi. Però aquestes persones, d'acord amb la informació que tinc, eren mentalment sanes, no havien parlat entre elles i no ho havien llegit als diaris. Això va ser molt abans que els mitjans de comunicació anessin plens d'aquest tema. No els agradava parlar-ne, però havien descrit minuciosament unes històries semblants i es commocionaven quan sentien que algú més havia tingut una experiència similar. Com a psiquiatre, l'única cosa que sé és que les experiències explicades d'aquella manera eren reals. Vostè és una persona qualificada i és professor de Harvard, cosa que contribueix al fet que la gent se'l cregui. Vostè podria crear confusió sobre això que parlem? Quina és l'altra possibilitat? Els somnis. Però els somnis no tenen la mateixa mecànica, són molt personals. S'assumia una cosa en funció de l'inconscient en un moment determinat, i els somnis d'una persona són molt diferents als d'una altra.
Per exemple, el somni derivat d'un trauma, com un abús sexual, que és una cosa que surt sovint. Es crea una història que és una rèplica de l'experiència de l'abús. La rèplica és molt semblant al fet. En canvi, tenir por perquè algú entra a la teva habitació és una cosa vaga, àmplia, en què no es crea una narració complexa. Jo no diria mai, sí, hi ha extraterrestres que s'enduen la gent. Jo diria que parlem d'un fenomen, d'una forta atracció que només puc qualificar de misteri. No hi ha ni un sol cas d'abducció extraterrestre que m'hagi fet pensar d'una altra manera, i encara no sé què passa. Però tot plegat demana una investigació més profunda i anar més enllà. El primer estudi psicològic sobre els segrestats es va fer a la Universitat de Carleton, a Ottawa. En John Mack es pot permetre de deixar penjada la pregunta de si els extraterrestres existeixen, però jo, com a psicòloga, l'haig de contestar. Primer, són persones amb malalties mentals? Hi ha un estereotip que diu que estan bojos, que són marginats, que tenen poca cultura. I és veritat? No, no és veritat. Van posar uns anuncis al diari per buscar persones que haguessin tingut experiències amb ovnis i d'aquí van sortir uns quants segrestats. N'hi havia que havien vist llums al cel o havien tingut experiències d'alguna cosa que van qualificar d'ovnis o d'extraterrestres. Aquests els vam entrevistar nosaltres directament. Jo vaig fer totes les entrevistes. Els vam fer preguntes sobre la seva experiència i en vam treure tots els detalls que vam poder. També els vam donar una sèrie de qüestionaris que se suposa que han de determinar les malalties mentals, la posició social, la tendència a la fantasia, el nivell d'intel·ligència, etc. Els van preguntar una pila de coses i resulta que eren universitaris, persones intel·ligents, casades, amb fills i família. Les diferències van sortir en la tendència a la fantasia, les imaginacions i aquests aspectes. Segons això, es pot deduir que les abduccions són una fantasia? No, parlem de persones normals que tenen una tendència relativament forta a la imaginació i a la fantasia. Per tant, aquestes persones no estan boges i no s'inventen fantasies. Però si alguna cosa estranya passa al seu cervell, podria ser que fossin més capaces que nosaltres d'inventar-se una història de veritat. Els investigadors com en Bud Hopkins i en John Mack han estat molt criticats perquè diuen que podrien inculcar les experiències als segrestats com a falsos records. Una persona amb la hipnosi, o fins i tot amanyegant-la o fent-li la mateixa pregunta repetidament, és molt possible induir-la a inventar-se una història i que es cregui que és un fet del passat. Després d'això, la persona recordarà la història amb la mateixa intensitat amb què recorda les coses que sí que van passar realment. Vaig ensenyar la cinta d'en Mark a un expert en la síndrome del fals record. Quina opinió li mereix aquesta tècnica d'hipnosi? Amb la hipnosi s'ha de ser molt prudent, perquè és com una mena de camaleó. Hi ha el mal costum que la persona t'expliqui el que tu vols que senti. Aquest noi s'ho pren seriosament. Està en regressió. Parla en present, la qual cosa és un gest d'experimentar alguna cosa immediata ara mateix. També ha dit, hi ha hagut un moment, que em sembla que s'anomena translògic, en què ha dit que passa a través de l'habitació dels pares, però em sembla que és l'habitació de la germana. Què vol dir que és incompatible amb la lògica de quan estàs despert? És com si hi hagués una espècie de barreja sense cap mena de lògica, de fantasia i realitat. La meva sensació és que una gran part de la feina s'ha fet abans de començar la sessió d'hipnosi. En Bud va col·laborar en el disseny d'aquest qüestionari pensat per identificar les persones que podrien haver estat segrestades. En Bud també avisa que la hipnosi i la revelació d'una abducció del passat comporten uns perills. Aquest qüestionari és molt interessant. Per una raó, hi ha força preguntes sobre qüestions paranormals. Ha tingut mai una visió religiosa?
Ha vist mai o ha sentit la presència d'un fantasma? Ha rebut la visita d'un parent mort o d'un amic mort? Sabem que hi ha una correlació prou forta entre les creences i la parapsicologia i la predisposició a ser hipnotitzat. Després d'omplir el qüestionari em faig una idea del que se'n pot esperar i se'ns avisa que un ovni fa molta por i que una hipnosi posterior és una experiència terrible. Però això no és un avís perquè no s'hi vagi sense estar preparat? De fet, sembla com si aquí s'hi posés un èmfasi especial, és veritat. Aquí diu, al final, vostè pot arribar a la conclusió de veure's com una persona més forta que abans i com a supervivent. És a dir, s'estableix que només els ninots més agosarats fan hipnosi. Vol dir si no s'està preparat per fer la sessió? Em refereixo als carallots que s'hi presten. La majoria de nosaltres es pensa que es pot establir amb certesa la diferència entre el record i la imaginació. La majoria ens ho pensem, però no és necessàriament d'aquesta forma. Sobre això del record s'ha de tenir en compte que la memòria no és com un vídeo. La memòria es reestructura constantment gràcies a l'entrada de noves informacions. És a dir, hi ha fets que es dissipen amb el temps. El que tu penses que pot ser un record de veritat d'una cosa que va passar podria ser, de fet, una imaginació o el que algú t'ha explicat que va ser. Hem de pensar que fem servir una tècnica fal·lible que no garanteix la veritat absoluta. Aquest és un exemple molt bo de la facilitat de crear falsos records. L'únic que s'ha de fer és que la persona relaxi i, si en té ganes, és molt fàcil que s'inventi una experiència real, especialment si és una persona amb una bona imaginació. Es pot crear qualsevol mena d'experiències paranormals. La Marianne no ha estat segrestada, fa una regressió a una reencarnació anterior, a una altra vida. Més jove i més jove. 2, 1 i 0. No he hagut d'intervenir-hi gaire. El cas de la Marianne és francament interessant perquè no creu en la realitat de la reencarnació. Hauria estat molt més fàcil amb una persona que tingués una convicció positiva. En el seu cas, és un subjecte molt dinàmic, és molt hàbil amb la imaginació i és capaç d'integrar-se a fons a les imatges internes que crea. L'únic que he fet és facilitar-li el camí. I was falling. You were falling? I fell off a tree. You fell off a tree? Are you okay? Yeah, it scared the heck out of me. At first, Primer, quan m'ha dit que anàvem enrere en el temps, tot se't torna blanc. I després era com si anés molt, molt ràpid. Com si fos una bala. About 8. What's your name? Clifford. Clifford. Well, I was Era un nen de 8 anys i m'he sentit com un nen dolent. Quan en Jean-Luc m'ha dit que tornàvem, m'he començat a sentir marejada. I em sembla que volia fer una trapelleria. No sé per què. És la sensació que he tingut. And tell me, this may be a difficult question for a little boy of 8, but do you know what year it is? 1750 something. Okay. El record que tinc d'aquesta vida passada és tan viu i tan real com els altres records. I encara diria més, perquè ara mateix el tinc molt fresc. És molt intens. Quan es parla de creacions d'abusos sexuals rituals, de regressions a una altra vida, com la que hem fet, o fins i tot d'abduccions i segrestos extraterrestres,
Hi ha moltes similituds perquè aquests records es reconstrueixen de la mateixa manera. Si no és que ets capaç de donar-hi forma independentment, és impossible diferenciar-los. Si agafem l'exemple d'una abducció extraterrestre, la persona t'arriba amb una experiència que la va deixar gelada. Si la hipnotitzes, el record a poc i d'una manera progressiva, amb proves repetitives i unes altres connexions, agafarà forma i s'omplirà de detalls i fins i tot adquirirà valor de realitat. És exactament el que hem fet aquí. Si repetíssim la sessió d'hipnosi amb la Marianne diverses vegades, si tornéssim a la mateixa vida, aleshores ens explicaria una història més llarga i més rica i li resultaria dificilíssim diferenciar la realitat i la ficció. Els estudis expliquen molt clarament que la hipnosi incrementa la productivitat, et fa parlar més, però la majoria de les coses que dius són errònies. La hipnosi actua com a pretext per desviar l'atenció, però hi ha una cosa més important. Hi ha centenars de testimonis d'abduccions que han sortit sense hipnosi. La hipnosi només és útil perquè les coses surtin a la superfície. Tothom recorda fragments de les seves experiències. Conec molts casos en què la gent recorda la història sencera, des del començament fins al final, sense hipnosi. Però això no és una prova indiscutible de res. La hipnosi, del cas del vídeo, és un sistema per refrescar unes experiències. Els casos en què hi ha proves de pes són els casos en què hi ha uns altres testimonis, uns senyals físics i tota mena de conseqüències físiques que acompanyen l'experiència. Jo sempre m'he dedicat als casos en què hi ha proves físiques i testimonis. Aquesta és la qüestió. Si un cas o 10 casos són vàlids pel nombre de testimonis, de proves o de punts de vista, i tots són vàlids, aleshores, un cas com aquest també pot ser vàlid, encara que no hi hagi proves indiscutibles. El problema de les ferides és que te les pots fer de moltes maneres. Són interessants, però jo no diria que les facin els extraterrestres, i tampoc ho diria un metge. En David Jacobs és l'autor d'un llibre que conté els informes més detallats de les abduccions. També és un dels dissenyadors de l'enquesta. La gent descriu un mecanisme que és com una xeringa, en què s'introdueix un objecte a través del nas. Senten uns crecs quan passa pels cartílegs, puja cap amunt. Ens imaginem que va a la glàndula pituïtària i es retira el mecanisme, però n'ha desaparegut un objecte que és com una boleta. Com és que no tenim cap implantació per poder-la veure? Aquesta qüestió la coneixem des de fa temps. Ens hi hem acostat molt diverses vegades. Coneixem uns 20 casos en què les persones l'han expulsat pel nas amb un esternut. En cada cas, ningú sabia que havia estat involucrat en un fenomen d'abducció i tothom es pensava que havia inhalat alguna cosa i l'havia expulsat. Amb els anys, si l'havien guardat, s'han perdut. En aquesta exploració d'un gat ens hi surt un punt blanc, però diguem que és un dipòsit de la radiografia. Aquest dipòsit... O qualsevol cosa. És un motiu de debat. Podria ser un artefacte de l'espai, un dipòsit de calci o qualsevol cosa. L'única manera de saber-ho de veritat seria operant i obrint el crani per veure-ho. Que surtin punts blancs a les radiografies és una cosa habitual. Se'n veuen en molts casos clínics. Tenim unes altres proves. Una cosa que vaig detectar ja fa anys és que les persones tornaven de l'experiència amb unes taques molt rares que no tenien sentit. Unes taques al vestit, la roba interior, el pijama o el que portessin. Però sabem, més o menys, com se les van fer. Això són taques d'aquestes. Aquí n'hi ha una i aquí una altra. Aquesta és molt rara. Aquí, vostè com ho veu? Com se les van fer? Pot ser que els extraterrestres ultin les persones amb una solució determinada per fer-los una exploració neurològica. No n'estem absolutament segurs, però les proves suggereixen això. Les taques són molt rares i les hem fet analitzar per uns quants laboratoris. La conclusió és que són una combinació estranya de diverses substàncies. Hi podria haver nitrogen, sodi, unes quantes substàncies químiques, però no n'hi ha cap que demostri que la combinació és d'un altre planeta. Vostè considera que d'alguna manera, per donar semblança a la història, les persones quan són a casa seva es taquen amb algun producte? Suposo que tot és possible.
Les persones que em venen a veure són molt sinceres, són persones angoixades, que estan amoïnades per això que tenen i que estan preocupades per la família. La majoria hauria volgut que no hagués passat mai i espera que no torni a passar mai. No s'han identificat mai objectes d'origen extraterrestre. El problema és que la gent vol proves convincents. Tot el que veiem i tot el que sentim ho pintem amb el color del que nosaltres ens pensem que hi ha. Escoltem aquesta cinta. Cada nit, des de fa 2 anys, faig una gravació a la meva habitació. Aquí hi ha 3 paraules que són no et despertis. Si tingués proves rotundes i convincents, les coses per mi canviarien completament, però encara no disposem de cap confirmació sòlida. Ara bé, què passa amb els segrestats que no necessiten la hipnosi o una teràpia? Es desperten amb una pel·lícula completa de la seva experiència. La pregunta és si la psicologia pot explicar el següent. Podria ser que els segrestats reinterpretessin una altra experiència amb les influències culturals del segle XX? Pràcticament tothom, als Estats Units i Europa, ha vist pel·lícules de ciència-ficció. ET, contactes de la tercera fase, tota mena d'imatges d'extraterrestres. És una part de la nostra cultura. He conegut moltes històries d'experiències paranormals, d'una altra mena en què les persones expliquen una trama sòlida i fan unes descripcions detallades. Per exemple, quan algú és a prop de la mort o quan va al cel i veu camps que verdegen i flors de colors brillants. En les històries de les abduccions he sentit reiteradament un fet d'una experiència habitual, la paràlisi del son. Això no solament pot passar quan es dorm, sinó quan es condueix, quan s'està molt cansat o es té estrès. Els llums forts també la poden activar. A mi m'ha passat. Per somniar és essencial que els músculs estiguin paralitzats perquè el cos no interpreti el somni. Normalment això passa quan ens adormim molt ràpid, però algunes vegades el mecanisme funciona malament i estem desperts, però tenim el cos paralitzat. És una experiència terrible. Estàs dormint, però estàs despert, estàs paralitzat i no saps per què. És com si no poguessis respirar i de vegades notes que hi ha la presència d'algú, tens la sensació que hi ha algú i no el veus. Els exàmens mèdics mostren que un 25% de les persones ha tingut la paràlisi del son i d'aquest 25%, un 85% ha tingut la sensació de la presència. Les diverses cultures ho interpreten d'una manera diferent. Per exemple, a les selves del sud-est asiàtic hi apareix un fantasma gris que fins i tot s'ha traslladat als Estats Units amb els Meo, uns refugiats de Laos. Aquesta és una de les raons per entendre què és. No et pots moure sense... No et pots girar, ni moure el cap, o una cama, o el cos. Ell arriba i et comprimeix el pit. Després surt i se t'asseu a sobre. Després d'això, de vegades et despertes i se'n va. Però de vegades continues dormint profundament. Per què l'ha triat a vostè? No ho sé. Que n'ha fet alguna de dolenta? No. Quantes vegades li ha passat? Quan era al meu país no les vaig comptar, però també m'ha passat aquí, a Filadèlfia. Encara li passa? Des de fa uns 5 anys no. Perquè tinc una imatge de Jesucrist penjada a la paret i des d'aleshores no m'ha passat més. A Newfoundland, al Canadà, una bruixa amb una figura obscura i amenaçadora mira d'estrangular les víctimes de la paràlisi del son. La gent no s'espanta gens ni està amoïnada per la bruixa. Al contrari, si els convides a unes copes, tothom té ganes de parlar de la seva experiència. Una vegada em va semblar veure una vella amb una capa negra, però no sé si va ser perquè havia sentit a parlar de la bruixa. La bruixa se t'asseu al damunt del pit i t'esclafa, et talla l'aire. Va ser, pum, les dues coses se'm van posar davant la cara. Era una cosa com arremolinada i fastigosa de color negre. Era així de gran i no em podia moure, no podia respirar, no podia fer res. Les víctimes sempre estan paralitzades. Tinc la ment desperta, però el cos no se'm mou i em vull aixecar. Vull cridar, miro de cridar i no em surt ni un crit.
Però pots mirar, vosaltres podeu? Sí, obrir els ulls. Els teniu oberts? Sí, tinc els ulls oberts. Jo he vist la bruixa. He vist com la meva mare sortia de l'habitació i entrava la bruixa. I després baixava a baix i em cridava amb aquell to. El sopar és a taula. Corre! Ja baixo, mare, però quina por! Bad time, Mom. Darrere de les explicacions tècniques de les abduccions, el primer estudi psicològic que s'ha fet hi ha trobat la paràlisi del son? Un 25% de les experiències més fortes semblaven efectivament explicacions o descripcions d'episodis de la paràlisi. Quina descripció se'n dona? La típica és que ets al llit, et despertes a la matinada i no ets capaç de moure't. Amb certa freqüència es descriu la sensació de ser empès cap a terra o de sentir-se lligat per una força invisible. La descripció normal se centrava en els ulls, uns ulls molt grans i molt foscos. Quina és la meva opinió de l'enquesta? Dirigida per la respectable organització Roper, va consistir en un qüestionari telefònic a 5.947 nord-americans, els quals van contestar una sèrie de preguntes per identificar-ne els segrestats potencials. L'enquesta es va fer correctament, però el que no entenc és com es passa d'unes preguntes senzilles que no semblen sobre abduccions a la conclusió que algú ha estat segrestat. Quina opinió li mereixen les conclusions de l'enquesta? L'enquesta de la Roper ens ha mostrat que hi ha uns 5 milions de nord-americans que han tingut unes experiències semblants a les dels segrestats, però abans que sabessin que havien estat involucrats en el fenomen de l'abducció, abans que sabessin que havien estat segrestats. Com a mínim, l'enquesta ens diu que hi pot haver un nombre molt alt de segrestats, fins i tot milions. Hi ha el perill que aquestes experiències siguin perfectament normals i que vostès estiguin convencent les persones del fet que les han segrestat i que estiguin creant el pànic? La gran majoria, és a dir, un 80 o 85% de les persones, no ha tingut mai cap experiència anormal, cap ni una. El que és normal és no haver viscut aquestes experiències, i això és un fet indiscutible. En David Jacobs estava absolutament equivocat. La majoria de les persones ha tingut alguna mena d'experiència normal. La meva opinió és que l'enquesta no diu res concret sobre les abduccions. Les persones implicades en els fets descrits han tingut la paràlisi del son i unes altres experiències perfectament explicables. Però hi ha alguna cosa que se m'escapa. No acabo d'entendre per què apareix aquesta forta sensació de sortir del cos, de volar fins a la nau espacial, de ser tocat pels extraterrestres. La paràlisi del son ens pot portar molt lluny, però penso que explica tota l'experiència. Per exemple, no hi apareix el viatge, el fet de ser endut del llit i volar, i tampoc hi surten les qüestions sexuals, cosa normal segons el testimoni dels segrestats. El sexe apareix en els mites antics, com l'incubus i la succubus, uns dimonis nocturns que tenen relacions sexuals amb persones però contra la seva voluntat. El seu objectiu és fer criatures mig dimoni, mig home. Les semblances amb les abduccions són evidents. Després hi ha els mites d'abduccions sobrenaturals, en què les persones són endudes i les criatures canviades per unes altres criatures. La majoria de la gent de la nostra cultura deu haver sentit una història d'aquestes. La hipnosi i la relaxació són els moments en què aquestes faules llunyanes pugen a la superfície. Jo sospito que hi ha una experiència comuna que s'oculta en els mites i les abduccions extraterrestres i una altra vegada hem d'anar a parar el cervell. Aquest és el meu fill Julian. El porto aquí per demostrar el que podria ser una explicació d'una abducció. Aquí darrere, damunt la nuca, hi ha els lòbuls temporals del cervell, molt estudiats perquè en un atac d'epilèpsia psicomotora és on es localitza el problema. Però el que no es coneix també és que en aquesta part del cervell hi ha molta activitat, una activitat que pot induir experiències de flotar i volar, experiències místiques, etc. El cervell sempre treballa, però en un moment donat, unes parts determinades són més actives que unes altres. Cada part té milions de cèl·lules que, de fet, estan connectades. Hi ha cèl·lules que n'exciten unes altres i cèl·lules que n'inhibeixen unes altres. És molt fàcil de veure que aquesta activitat pot produir al·lucinacions i experiències estranyes que justificarien les experiències d'abduccions. Els individus creatius són especialment susceptibles a l'acció dels lòbuls temporals.
Aquests atacs són normals, però habitualment són molt fluixos, poden passar sense cap avís i és molt difícil estudiar-los. Un científic ha recorregut els mitjans artificials per crear-los. La cambra del professor Michael Persinger. Ara li posaré els cables darrere el cap. Aquí el professor ha estimulat els lòbuls temporals de diversos voluntaris per produir experiències estranyes. Ara sóc el seu pròxim conill d'Índies. Massa fort? No, està bé. Aquest casc és una modificació d'un casc de motorista i té unes cèl·lules inserides a banda i banda. El camp magnètic es genera en l'àrea temporal. Podem controlar els dos hemisferis. L'experiment que farem consistirà a estimular-los. El cervell funciona d'acord amb unes ordres electromagnètiques. Abans els models experimentals eren molt senzills i, per tant, els efectes que se n'obtenien eren pràcticament nuls. Ara, gràcies als ordinadors, generem uns camps complexos que imiten l'activitat del cervell de manera que hi podem parlar. A la pràctica, podem generar models que imiten les seqüències bàsiques dels processos fonamentals de la memòria, la percepció i les experiències generals. Això vol dir, doncs, que amb un sistema com aquest es pot fabricar una al·lucinació? Tècnicament en diríem al·lucinació, perquè hi ha una estimulació directa del cervell, per oposició a la via dels sentits. S'ha de ser molt prudent perquè, per poc que es forci el cervell, es corre el risc de crear un atac. Va bé així? Sí, molt bé. Li fa mal a les orelles? No. Les experiències que generen experimentalment són en essència fragments d'experiències d'abducció, moments místics i fins i tot, sovint, d'experiències psíquiques i experiències a prop de la mort. Hi ha vibracions plaents de llum, de sortir del cos i potser la sensació d'una presència. També hi ha sensacions que impliquen experiències visuals, la sensació que és un somni, però amb més intensitat. Molt sovint apareixen sensacions d'una realitat alterada, de la separació de tu del teu cos. De vegades tenim una pulsió sexual, la qual cosa és una figura importantíssima perquè molts d'aquests models s'assemblen a l'incubus i a la succubus de què tenim constància des de fa segles, és a dir, el moment en què la persona rep la visita de l'ens i sent una pulsió sexual. La idea que una aparició em vingui a molestar no em sedueix gaire. Doctora Blackmore, tanqui els ulls, però sense fer força. M'estic movent una altra vegada. Però ara fa mal. És com si alguna cosa se m'hagués enganxat a la cama esquerra i al maluc. És com si m'estiguessin estirant la cama i no m'agrada gens. És horrorós. Sento com si m'empenyessin, però no veig què és i no ho puc esborrar. Si algú que està sota vigilància psiquiàtrica explica que ha sentit un ens espiritual, segurament diríem que està boig. Però si està assegut en un banc d'una església i té la mateixa experiència, segurament direm que és real. El context determina les explicacions d'uns fets absolutament terrenals. Ara torno a flotar. Tinc por. No sé de què tinc por. Estic espantada. Doctora Blackmore, entro a la cambra, d'acord? Ara ja no pesa tant. És molt interessant. Al principi, els primers minuts, evidentment el temps és una mica estrany. Penses que passa alguna cosa, dius que passa alguna cosa, però de cop i volta saps positivament que no passa, que no és com t'ho imagines.
and had interesting visual images. It wasn't like that at all. En Persinger coneix uns casos curiosos d'abducció extraterrestre, però sospita de fet que són episodis creats per l'acció del lòbul temporal, uns episodis relacionats amb unes boles de llum, els ovnis. Les dades indiquen que sí, que hi ha un impacte directe en el cervell. Tenim uns casos molt coneguts, com el d'en Travis Walton i els clàssics, en què hi ha una bola de llum que s'ha vist en directe i que algú recorda que ha vist. La persona s'hi acosta i de cop i volta té un efecte d'atac i es queda inconscient o té una sensació de fred i calor. Molt sovint, quan la persona es desperta, normalment és uns minuts després, o en els casos d'amnèsia, 2 o 3 dies després, la persona descriu l'escenari d'una abducció. Al final de la dècada dels 60 em va interessar saber per què hi ha fenòmens que es deixen fora de la ciència. Els fenòmens lluminosos, els ovnis, són d'aquesta mena. Aleshores em vaig començar a mirar uns 4 o 5.000 casos, els vaig codificar i els vaig entrar a l'ordinador. La qüestió era determinar si hi havia alguna font energètica que expliqués una cosa tan poc normal. La meva hipòtesi va ser que es necessita molta energia per produir un fet tan singular en l'espai i el temps. Els terratrèmols eren una possibilitat, o si més no, l'energia associada als terratrèmols, però no me'n vaig sortir. Haig de donar les gràcies a l'ordinador perquè, quan em va treure la primera anàlisi, em va quedar molt clar que els anomenats fenòmens lluminosos del segle passat estaven relacionats amb els terratrèmols i que aquests fenòmens passaven unes setmanes o uns mesos abans del sisme. Quan vaig aplicar la mateixa fórmula en el marc actual, els fenòmens es deien ovnis, objecte volador no identificat, que són boles de llum. La pel·lícula recull les descàrregues elèctriques que salten quan la pedra es trenca per pressió, un fet que possiblement també pot passar en un terratrèmol. En Persinger sospita que aquestes llums també podrien emetre les ones electromagnètiques que provoquen les al·lucinacions del lòbul temporal. El fenomen de les aparicions abans d'un terratrèmol és força comú. Les dades històriques dels grans sismes que van assolar el Quebec i la Colúmbia Britànica ressenyen unes aparicions que s'han de contextualitzar en les creences de l'època. Per exemple, que les tombes es van obrir i en van sortir les aparicions. La correlació és aquesta. Sabem que és un procés natural, però pel que fa al mecanisme, és un enigma. És freqüent veure llums abans que la Terra tremoli. Relacionar els terratrèmols amb els ovnis i les abduccions sembla exagerat, però potser no és tan estranya l'experiència que he viscut a la cambra d'en Persinger, on el professor imita les fallades naturals del cervell. Entrar-hi m'ha servit de molt. És com si les peces que falten sortissin d'allí. La sensació de por i d'angoixa d'alguna cosa que no veus, que t'estira i et toca. En aquest cas sabia que era el resultat d'un simple canvi en el cervell. Però si això m'hagués passat a casa, al llit, hauria buscat una explicació com una desesperada. Com que he sentit a parlar de les abduccions extraterrestres, m'imagino fins i tot que em podria preguntar si sóc una segrestada i buscar una terapeuta per saber-ho. És igual que l'hipnotitzador no tingui cap afany d'embolicar-te. Si ets capaç de donar i vols donar tots els detalls, els donaràs i aleshores els recordaràs com si haguessin passat. No puc descartar completament la possibilitat que hi hagi extraterrestres que segresten persones humanes. Sona estrany i és una ximpleria, però suposo que podria ser. Hi ha 4 milions de nord-americans que han estat segrestats? La meva conclusió és que l'enquesta no diu res d'això, sinó que confirma una cosa que ja sabem, que la gent té unes experiències estranyes que no sap explicar. M'agradaria que s'hi fessin més investigacions, però mentrestant em sembla que miraré el cel de cua d'ull. Ja tinc la meva targeta de supervivència de la invasió extraterrestre. Mira el cel. Allò deu ser la lluna. Hi ha un núvol. Sí, hi ha núvols. Encara m'ajudarà a identificar les gavines. Però veig un ovni? No en veig cap encara. En cas d'abducció no es mogui d'on és. Fins aquí ho entenc. Doni o faci el que li demanin. No es recordi de res. Ho faré, doncs.